Ama és el nom de la cançó, Sí, el exacte. nom del disc. Ama són les inicials de la persona a qui està dedicada aquest disc, però és una paraula polisèmica que té molts sentits, no? És un disc dedicat a la meva cosina germana, que va morir quan jo tenia 13 anys, ella es va criar amb mi, i va morir a causa del SIDA, perquè els meus tiets també van contraure el VIH, sobretot amb tota la crisi dels 90 relacionada també amb el consum d'heroïna i tal. I tota aquesta història familiar venia envoltada de molt silenci, de molt d'estigma, i jo, que era una adolescent en aquell moment, no vaig entendre res perquè no m'ho van explicar. Per tant, aquesta és la primera ferida del meu cor. Aquest disc que parla també és l'imperatiu d'estimar, ama, parla també des d'allò que pot ser l'amor, que és sobretot moltes coses, però sobretot és la força més gran que existeix.